Benvinguts al PRBB, al Parc de Recerca Biomèdica de Barcelona, és aquest edifici on sou. És un dels parcs de recerca, un dels nuclis de recerca biomèdica més grans del sud d'Europa, i hi ha 6 centres de recerca diferents que després tindreu l'oportunitat de visitar. Aleshores, aquesta jornada de BioJúnior que heu vingut avui començarà amb una taula rodona durant una hora i després anireu a visitar els laboratoris. Per la taula rodona, jo soc la Maruixa Martínez, treballo al Departament de Comunicació del TRBB, però soc biòloga també, o sigui que també me uno a la resta de ponents d'aquesta taula, que són el Guillermo Martínez, de l'EMBL, que és un estudiant de primer any de doctorat, la Clàudia Fonseré, de l'IBE, de l'Institut de Biologia Evolutiva, que és una estudiant d'últim any de doctorat, l'Estefania Mancini, del CRG, que és una postdoc, que és el pas després del doctorat, i la Judit Marín, que és una cap de grup, que és el pas següent del postdoc. Tenim aquí tota l'escala de la carrera científica i que a més és metge també, i ens parlarà una mica també d'aquesta dualitat. I primer de tot volia agrair-vos a tots que hagin vingut per explicar-nos una mica com és la vida d'un científic, o científica, en aquest cas majoria de científiques. Si teniu alguna pregunta, mentre anem parlant, podeu fer-la, aixequeu la mà, i si no, al final també deixarem una miqueta de temps per les preguntes. D'acord? Bé, doncs per començar, cadascú ens explicarà molt breument una mica què van estudiar i com els va agafar el coquet de la ciencia. Empezamos, Guillermo, por ti. Bueno, buenos días. Pues nada, yo soy de Zaragoza, estudié allí en el Instituto Bachiller y ahí una vez acabé hice selectividad. La verdad, esto me parece relevante decirlo, después de hacer selectividad tenía ni idea de qué carrera hacer. O sea, yo sabía que quería hacer algo de ciencias, pero estaba ahí en duda. Me gustaba mucho la biología, que estoy medicina, en Zaragoza acababan de poner la carrera de biotecnología, química también me gustaba, pero bueno, al final por suerte había sacado nota para poder elegir y decidí hacer biotecnología. Y hice los 4 años de carrera de biotecnología ahí y al acabar me fui a París a hacer un máster en biología sintética. Esto para mí fue bastante complicado de decidir porque a la hora de decidir el máster es difícil si te especializas o no, hay unos másteres más genéricos, otros menos, pero decidí jugármela por un campo que me gustaba mucho, hice allí un año de máster y nada, lo acabé el año pasado y al acabarlo pues yo sabía que quería hacer un doctorado porque era lo que me gustaba y quería dedicarme a la ciencia y vi que había una oportunidad de que estaban abriendo aquí la nueva estación de EMBL en Barcelona y que había grupos que se iban a dedicar a la aplicación de la biología sintética al desarrollo. Y nada, desde entonces, hace 5 meses, he empezado el doctorado y estoy trabajando en un proyecto de aplicación de biología sintética a biología del desarrollo, intentando entender y, por así decirlo, controlar, si no es muy atrevido, cómo se pliegan los tejidos y cómo toman diferentes formas. Muy bien, gracias. Hola a tots, jo soc la Clàudia i jo soc una mica més de prop d'aquí, jo soc de Vic, jo vaig estudiar fins al batxillerat allà i va arribar un moment que jo crec que com tots els que esteu aquí dius jo vull sortir de casa i me'n vull anar a Barcelona, vull, no sé, aprendre una mica què és estar fora de casa i per això vaig decidir venir aquí a Barcelona a estudiar la carrera. Jo vaig estudiar just aquí al costat, al campus del Mar, a Biologia Humana. Jo des de sempre havia volgut estudiar biologia, des de ben petita era el meu objectiu. Llavors vaig fer tot el possible per poder entrar a una carrera que m'interessés en aquest sentit i vaig decidir estudiar biologia humana perquè tenia l'aplicació una mica més cap a l'ésser humà, no tant biologia en general, tots els mamífers, plantes. Vaig decidir que això era el que més m'interessava i per això vaig venir aquí, vaig estudiar els 4 anys i durant la carrera em vaig adonar que realment m'agradava la biologia, però el que m'agradava més en concret era l'evolució. I per això vaig decidir que el màster que havia de fer era de bioinformàtica, perquè no sé si sou conscients del tema, però la biologia i ara s'està movent cada cop més cap a la bioinformàtica. Llavors, el màster
també el vaig fer aquí al costat. La veritat és que jo soc bastant de la casa, com diuen, perquè ho he fet tot una mica aquí. I el màster ja directament està molt enfocat cap a voler dedicar-te a la recerca. I durant el màster ja vaig fer les pràctiques aquí al Parc de Recerca Biomèdica i ara mateix estic, com ha dit la Maruixa, acabant el doctorat en Biologia Evolutiva, estic a l'Institut de Biologia Evolutiva, estudiant la genètica i la diversitat de les poblacions de ximpanzés per entendre una mica més la seva història evolutiva. Llavors, aquí estic ara mateix jo, amb una mica d'estrès, per acabar el doctorat el millor possible, básicamente. Muchas gracias. Estefanía, tienes una historia un poquito diferente que Claudia, ¿no? Que Claudia tenía muy claro que quería hacer biología y es de aquí al lado. Hola. Cuéntales. ¿Se escucha? Bueno, sí, yo soy argentina, así que hablo mucho, así que me pueden parar, sí. Pero sí es verdad que mi historia no es tan... ¿Se escucha bien? Sí, no fue tan directo. Cuando estaba en el colegio, a la edad de ustedes, un poquito antes, empecé... Siempre fui muy curiosa, me gustaba todo, una nerd. Y fui muchos años a las Olimpiadas de Biología, en Argentina había unas Olimpiadas, y ahí me descubrí que la biología me encantaba. Pero también me gusta mucho la sociedad, la política. Entonces cuando llegué a fin de colegio, nosotros no tenemos selectividad, la universidad es completamente pública, la que yo pude acceder era completamente pública, pero empecé, o sea, mis dos carreras eran biotecnología, porque en ese momento, ahora yo soy más vieja, era como la carrera del momento, el futuro, los genes, la genética, explotaba el genoma humano que se publicó en 2003, entonces yo estaba en ese momento que era el futuro era la biotecnología, la genética, pero a mí me gusta mucho la ciencia política, así que dije, bueno, yo no quiero estudiar toda mi vida dentro de un laboratorio, me gusta más lo social, empecé ciencias políticas, hice todo el primer año de la carrera. Y bueno, también siempre cuento esto porque, nada, al final, el primer año, rendí todo, no sé qué, pero sin embargo me faltaba algo. Encontré un compañero del colegio que había empezado biotecnología y me contó unos experimentos que había hecho con las moscas, que le habían cambiado el color de los ojos y no sé qué. Yo dije, bueno, me fasciné de nuevo con la biología y volví y empecé biotecnología y bueno, y ahí estoy siguiendo esa pasión que al final era real. Yo crecí en un pueblo muy pequeño en Argentina, que se llama San Genaro, donde yo estaba acostumbrada a que nuestro pueblo era de inmigrantes esencialmente, sobre todo españoles, italianos, alemanes, árabes, o sea, era un pueblo de muchos inmigrantes, entonces para mí era natural estar rodeada de gente de diferentes culturas, de diferentes orígenes. Para nosotros Europa siempre fue como una cosa nostálgica en nuestros aulas, entonces como que toda esa cosa de viajar y moverme, y eso era como bastante natural, no me resultaba tan extraño. Estudié en Rosario, otra ciudad argentina, y no la tenía tan clara, como digo, yo no tenía necesidad todavía si iba a hacer el doctorado. Cuando me recibí de biotecnología, me especialicé en bioinformática casi por azar, porque en ese momento también explotaban los datos, como hoy el problema son los datos, y bueno, la carrera de bioinformática era súper vacante, 10 años atrás. Así que cuando terminé la carrera, trabajé 2 años en una empresa, me fue muy fácil conseguir trabajo con la especialidad. Y bueno, después de 2 años en una empresa, sí me decidí a hacer el doctorado, me mudé a otra ciudad, a Buenos Aires, hice el doctorado, trabajé haciendo cosas de bioinformática en plantas, en estudiar cómo la luz y la temperatura modulan el tiempo en el que las plantas florecen, cosas súper interesantes, pero bueno, llegué en el 2016, mi país es un país difícil para hacer ciencia, así que se me terminaba el doctorado, la beca, y tenía que tomar una decisión. Estar en Argentina hoy por hoy es muy difícil, más siendo científico, así que encontré una oferta de postdoc, que es lo que estoy haciendo aquí. Ya llevo 2 años aquí y bueno, me vine a hacer algo bastante parecido a lo que hacía en plantas, pero ahora trabajo en cáncer, en humanos. O sea, nuestra especialidad de bioinformática es muy transversal. Bueno, es analizar datos, así que en mi caso, así que puedo moverme entre muchas disciplinas. Así que cualquier consulta o duda que tengan es como bienvenidos, así que nada, pregunten. Muchas gracias. Aquí hemos visto un ejemplo muy claro de que la direccionalidad de la carrera científica no tiene por qué ser lineal, ¿no? Y que no hay que tener el miedo de empezar una cosa que va a ser para toda la vida. Tú empiezas y si luego no es, pues cambias, no pasa nada. Judit. Bé, doncs bon dia. Jo, a diferència d'ells, vaig seguir una altra trajectòria des del principi.
Jo de petita ja tenia clar que sí que volia ser metge, m'agradava molt també quan vaig estudiar el batxillerat de ciències, doncs la biologia, les ciències, etc. Però també anava una miqueta més vinculada a l'ésser humà i sobretot a la cura de les persones. I finalment, doncs, quan vaig fer la selectivitat sí que vaig poder entrar a Medicina a la Universitat Autònoma. La carrera de Medicina són 6 anys i bàsicament a totes les facultats els 2 primers són sobretot de ciències més bàsiques i és a partir de tercer que ja entres en un hospital i comences a veure més, estar més de cara als pacients. Jo en aquests primers 2 anys sí que ja em van interessar aquestes assignatures de bàsiques, però la línia de Medicina doncs, sobretot va encaminada a entrar en un hospital i començar a veure pacients. I després de fer aquests 2 anys allà al campus vaig entrar a tercer fins a 6è aquí a l'Hospital del Mar, al campus de Medicina de l'Hospital del Mar. I el meu tren per la ciència va passar a 5è, on des de la mateixa universitat s'oferien unes beques per a estudiants de Medicina per poder fer 4 hores al dia en un laboratori de recerca durant tot el curs acadèmic i començar a implicar-te en algun projecte, veure una miqueta el mètode científic, treballar en un laboratori fent ciència bàsica. Vaig demanar una d'aquestes beques que em va concedir, vaig tenir la sort de poder entrar en un grup aquí a l'IMIM, de recerca bàsica, recerca molecular, era un grup que estava lligat al servei de neurologia de l'hospital, on es feia una ciència d'alt nivell i on es publicava molt, on vaig poder aprendre moltíssimes tècniques i em va agradar tant, em va copsar tant el tema de la investigació que a 6è de Medicina vaig demanar una pròrroga d'aquesta beca, de manera que vaig estar també tot 6è treballant, implicant-me en diferents treballs i quan vaig acabar la carrera, doncs, fruit d'aquests 2 anys que s'havien fet treballs, havia pogut treure alguns articles, se'm va proposar si volia allargar 2 anys l'estada amb un contracte predoctoral per poder realitzar la tesi doctoral, que sembla una miqueta que és el peatge que passem, no? Les persones que ens volem, que ens agrada dedicar-nos a la ciència. Els meus companys doncs, tots van fer el MIR, que són les oposicions per fer una especialitat, i jo em vaig quedar aquests 2 anys apostant per fer una carrera més científica, vaig fer la tesi doctoral i va ser després d'aquests 2 anys que jo vaig fer el MIR per poder fer una especialitat mèdica. Ja amb tot aquest bagatge una miqueta del que és el mètode científic, de com s'han de fer les diferents tècniques, de com s'han de dissenyar els projectes. Dintre de totes les especialitats, jo ja tenia clar que volia fer una especialitat de pacients aguts, de pacients crítics, i vaig escollir l'especialitat de medicina intensiva, per fer l'especialitat d'un metge que estarà treballant a la unitat de cures intensives, i vaig triar a l'Hospital Joan 23 a Tarragona, vaig estar visitant totes les UCIs, m'interessava poder estar en una unitat on pogués veure molts de pacients durant els 5 anys d'especialitat, però que també pogués continuar una miqueta amb la trajectòria de la recerca, i l'Hospital Joan 23 era un hospital que complia una mica els 2 requisits que jo volia. Vaig fer aquests 5 anys de residència veient pacients, que és el que es necessita i el que es demana quan fas una especialitat mèdica, però vaig poder vincular també amb molts projectes d'investigació, en aquest cas no estaven lligats a un laboratori de biologia molecular com els que veureu aquí, sinó que eren projectes més a peu de llit, amb els malalts que tenim en el nostre dia a dia, i em va anar molt bé per poder linkar aquestes 2 parts de la ciència, no? Tocar de peus a terra i veure quins són els problemes que tenen els nostres pacients, que per canviar la fi és pel que tots fem ciència, i poder extrapolar aquests problemes que vegen els nostres pacients a un laboratori per intentar donar resposta a tots aquests problemes. Quan vaig acabar la residència, aquests 5 anys d'especialitat, i ja sent metge intensivista, doncs es van alinear uns quants astres, i aquí a l'Hospital del Mar, a la unitat de cures intensives d'aquí, no hi havia un grup de recerca vinculat a la UCI, però va coincidir que jo acabava, que aquí també va canviar el servei, va canviar el cap de servei, que sí que tenia molt interès en generar un grup de recerca vinculat a la nostra unitat de cures intensives, i jo vaig entrar amb aquest paper, amb el paper de formar un grup de recerca en patologia crítica vinculat a la unitat de cures intensives d'aquí a l'hospital. Això és el que he estat fent aquests últims 4 anys, hem pogut ja fer un engranatge i una estructura i establir-nos com a grup consolidat, i ara estic compaginant les 2 coses. Tinc un contracte assistencial i estic coordinant el grup amb el doctor Masclans aquí a l'IMIM, ja incorporant a biòlegs o biotecnòlegs més de bàsiques que estan en el dia a dia aquí al laboratori. Probablement el fet de venir de medicina, que tenim un pilar estructural fonamental que és treballar pels pacients, ens fa una miqueta més difícil. Jo crec que s'està treballant molt en els últims anys per intentar que sigui possible que els metges ens puguem dedicar a la recerca, però encara hem d'acabar de donar-hi un tomb. Ara mateix són moltes hores la que se'ns demana que dediquem a fer assistència i és el primer que hem de fer perquè som metges,
i a poc van sortint alternatives o possibilitats perquè se'ns pugui alliberar part de la nostra jornada laboral de veure pacients perquè la puguem dedicar a recerca. Però encara hi ha molta part del dia a dia que la posem per purament vocació i motivació personal. No, està bé que es faciliti això perquè que una mateixa persona tingui la visió de quines són les necessitats i després pugui fer la recerca en directe, doncs és positiu. És una part molt bonica, estic d'aquest any. Un tema que ha sorgit, com a mínim 3 de vosaltres heu mencionat en algun moment, la sort o l'alineació dels astres. Això també crec que és una cosa que val la pena destacar, no? Que a vegades també anem avançant i les coses van sorgint i hem d'anar trobant el nostre camí, no? Se hace camino al andar. A vegades vas seguint una mica el que l'ambient i la sort et porta, però quina part és sort i quina part és feina, també, no? Segur que tots us pregunteu, no? Hi ha el tòpic aquest que per ser científic has de ser un coco, no? ¿Sou cocos? ¿Sacabais buenas notas? Bueno, todo depende de cuándo se mire. O sea, yo en bachiller sí que saqué buenas notas y por eso pude hacer la carrera que hice, pero luego en mi carrera en biotecnología pues es una carrera muy competitiva y además o sea, los exámenes eran duros y no sacaba malas notas, pero tampoco era el número 1 de la carrera, ni muchísimo menos. Lo que sí que luego a la hora de llegar al máster sí que me puse las pilas porque sabía que era importante. Pero sí, yo creo que en el aspecto de la alineación de los astros o lo que estamos comentando el otro día es que las notas, no es necesario tener buenísimas notas para ser un científico. Yo en mi carrera mi media era de 7, que ya os digo que es por la mitad de la clase o algo así. Pero desde luego pues, ayuda muchísimo, o sea, si no te quieres complicar la vida, tener buenas notas siempre te va a hacer la vida más fácil. Pero luego también entra en juego el factor de buscarte la vida, es también estar buscando mucho oportunidades, estar atento a qué momentos hay que buscar. Yo me acuerdo que a mí, mi hermano me había estado comentando desde hacía un tiempo, pues van a abrir un nuevo EMBL en Barcelona que tiene buena pinta, échale un ojo cuando vayas a mirar lo de doctorado. Y yo pensaba, pero si EMBL es de biología molecular, que va a tener que ver con biología sintética, aquí seguro que no encuentro nada. Total, que mi hermano me insistió, y al final yo, a la hora de mirar para doctorados, estaba en un momento de mirar en todas partes para poder comparar todas las opciones, y justo se dio la casualidad de que dije, bueno, voy a echar la solicitud por si acaso, y estaban poniendo un grupo nuevo en biología sintética. Entonces, o sea, en parte es suerte porque está apareciendo este nuevo grupo, pero también es el estar ahí buscando. Sí, estoy... Un momento, antes de que hable Claudia, quería haceros una pregunta, porque ha dicho, no saqué muy buenas notas, mi media era de 7. ¿Cuántos de vosotros creen que un 7 no es una buena nota? Levanta la mano. No, lo digo porque hay unos rumores. No es una buena nota. A veure, un 7 jo crec que és una bona nota si tens en compte que tu vas aprovant tot. Ara bé, si tu realment, és el que deia ell, si tu vols obtenir una beca de l'Estat, que hi ha moltes beques, un 7 no és suficient. Llavors, això no vol dir que no puguis fer un doctorat, perquè pots buscar altres alternatives. Pots buscar un lloc on el director que tu busquis de tesis tingui finançament per una altra part i et pugui contractar com a estudiant de doctorat. El que tu no vols és estar 4 anys, quan ja en tens 20 i pico, sense cobrar. Llavors, realment tu vols fer el doctorat amb un finançament que et permeti independitzar-te, fer la teva vida, no? El que passa que, clar, un 7 és bona nota, però no és suficient. Llavors, realment, aquí està el punt, és el que deia ell. Treure bones notes no és condició necessària, però si no tens bones notes ho tindràs una mica més complicat. I realment sí que quan potser el batxillerat no es veu com una necessitat tan clara, però quan estàs, és això, a final de carrera i màster, te n'adones que apretar una mica més en algun moment, si realment vols fer una carrera a l'acadèmia, et sortirà positiu, perquè, bueno, si ell diu que treia 7, jo treia 9. Llavors, realment em va obrir moltes portes. Vaig aconseguir beques que sense aquest 9 no l'hagués obtingut. Però això, vull dir,
Jo soc potser un cas extrem cap a la distribució de bones notes. No tothom, ni es reclama que tothom ho faci, però t'ajuda. No, para mí respecto a lo de la suerte, a mí me gusta una frase que dice que la suerte favorece a las mentes preparadas. Entonces, es un poco eso. Nosotros en la ciencia tenemos una palabra que a mí me gusta, a lo mejor se la van a acordar, que se llama serendipitia, que es cuando algo parece por casualidad y uno tiene un resultado y decimos por serendipitia se encontró una cosa que uno no estaba buscando. En realidad es eso, es como que estás siempre listo, hay que estar siempre listo con tu maleta, que cuando pasa el tren y uno sabe que es ese tren subirse, no tener que ir a buscar algo que me olvide, sino ya estar listo para cuando pase el tren subir. Y con respecto a las notas, es complejo. En el colegio para mí yo fui buena alumna, pero también estudiaba lo suficiente, sacaba buenas notas, pero me gustaban muchas cosas, como me siguen gustando ahora, muy multifacética. Entonces a la universidad yo también tuve una nota de 7, rendí 3 veces mal matemática y 2 veces mal matemática, una vez mal química, pero también venía a estudiar ciencia política que me resultaba súper fácil y cuando me paso una carrera tan exacta, no entendía nada, la facultad tampoco es el mundo del colegio donde uno tiene todo bastante resuelto. En la universidad uno tiene que aprender un montón de cosas solo, yo vivía lejos de mis padres, o sea, hay un montón de factores que hacen que al final uno no pueda hacer una buena nota, no es siempre que uno no estudia. Pero sí creo que una buena nota no solo refleja que uno estudió, sino que tiene una capacidad de ser crítico, de ser detallista, de ser constante. Y eso al final es lo que para mí significa terminar con una carrera universitaria y también un doctorado. Significa que tiene la capacidad y la determinación de cumplir un objetivo hasta el final. Y que lo hizo de la mejor manera, y si uno lo hace de la mejor manera, tiene que estar tranquilo. O sea, si yo di lo mejor y me saqué un 7, y bueno, a mí no me daba para más, hice lo mejor que podía, pero uno tiene que ir siempre a dar lo mejor. Y esa es la manera de decir, creo que... Entonces cuando uno está en esa entrega, probablemente las cosas después aparecen por serendipitia, porque en realidad uno está dando lo mejor que tiene. Y esto de estar preparado y de que las oportunidades aparecen porque uno no son mágicas, las está buscando. Yo con el postdoc en Barcelona había avisado a mis colegas, miren, estoy buscando postdoc. Fue el único postdoc que apliqué, la única posición. Un amigo mío que está en Inglaterra me dijo, Steffi, vi este postdoc, y fíjate que tu perfil machea, le escribí a mi actual director, le dije, mirá, mi perfil, no sé, si querés quedamos en contacto. Apliqué y me salió, pero también estaba abierta, estaba atenta, no sé, preparada, porque estaba terminando el doctorado con un background que me daba para aplicar. Entonces, sí, las notas no son determinantes, mucho más determinante la convicción, la buena voluntad, la constancia, la resistencia. Y la mayoría de las becas tienen ranking de acuerdo a las notas, se hace más difícil. Si yo no tenía un currículum de notas lo suficientemente bueno para a veces para becas de Estado, pero bueno, conseguir las becas, conseguir postdoc, o sea, no es suficiente, pero ayuda. Estoy totalmente de acuerdo con eso. Jo estic totalment d'acord amb Estefania, no? Les notes és una cosa més, un aspecte més del vostre currículum, però el que us determinarà després en la vostra trajectòria serà això, la definició, la motivació, la capacitat d'esforç. Jo personalment, al que és a l'escola del batxillerat, no era mal estudiant, però era un estudiant mitjà, vaig treure la nota justa per poder entrar a la Universitat Autònoma a fer Medicina, i a la carrera sí que vaig trampejar molt bé. El primer de carrera jo me'n recordo que vaig suspendre la majoria d'assignatures i me'n recordo tenir una conversa amb el meu pare i em va dir, mira, filla, si t'has de dedicar a això potser que facis un pensament, no? Però em vaig posar a treballar, no et preocupis, que ja aniré pagant jo la carrera, no ens discutirem per això, i al final ho vaig anar traient tot i va ser quan vaig entrar al 5è, 6è, vaig fer la tesi, etc. Tot és reconduïble i tot es pot, si realment la motivació hi és de la mateixa manera, no? Que si teniu clar que voleu fer una carrera científica i fer una tesi o demanar projectes, hi ha moltes vies i a més tot es pot aprendre. Vull dir que tots podem partir del no-res i aprendre les coses. Jo penso que evidentment que ajuda molt i facilita molt els tràmits, però no penso que sigui un factor determinant. I nosaltres ho veiem en tots els àmbits, no? No és suficient en ser un geni. Necessitem moltes altres capacitats i moltes altres actituds que ens permetin adaptar-nos, que ens permetin treballar en equip, que ens permetin donar respostes en situacions determinades. I això no és només tenir un coeficient intel·lectual o tenir unes bones notes, no? Aquesta capacitat d'adaptabilitat també serà fonamental en les vostres trajectòries. Per tant, no tanqueu portes i menys vosaltres a les vostres edats, ho teniu tot per davant. Sí, jo ara que dius això també volia afegir
que moltes vegades s'assumeix que si tu treus bones notes ets intel·ligent, per tant pots ser científic. I aquesta no és una correlació perfecta ni molt menys. És a dir, tu pots treure molt bones notes, ser molt llest i a l'hora que tenen un problema al qual no hi ha una resposta en un llibre, et quedes que... I ara què faig? O sigui, tot el que estava A és B, si ara em donen C, què faig? Llavors aquí hi ha moltes ments que potser no són excel·lents a l'hora de fer els exàmens, però en canvi, per altra banda, són capaces de treure solucions de problemes que tan sols sabies que existien. Llavors, jo crec que és el punt de dir, no, tampoc penseu que, ostres, és que no tinc de nous, per tant no puc tenir això, però en canvi, potser doncs, potser hauràs de treballar-te una mica més, però si realment ho vols, potser tu seràs la persona més vàlida per aquest camp. Jo crec que aquí és el punt més important. Quines altres característiques creieu que són importants en la ciència? Parlàveu de la part de l'esforç i això, una mica la creativitat, el pensar altres coses, també inclús tenir la capacitat de pensar una miqueta més a llarg plaç, no en el que vull estar demà o la setmana que ve, sinó pensar una miqueta més enllà, perquè això és un camí lent. Perseverança. Sí, jo en el meu cas, quan vaig intentar la vostra em passava 6 anys de carrera i 5 anys d'especialitat i es fa tot com molt per tu, però potser l'important és pensar una miqueta en el final, tenir aquesta capacitat d'anar una miqueta més enllà i a partir d'aquí anar gestant el camí i a vegades sorgiran aquesta alineació d'astres que o agafo o ho deixo, però això són moments determinants en els que te vas trobar amb bifurcacions i has de decidir, però sempre hi ha la possibilitat d'alguna manera a recollir això. I quan parlàveu de la resistència i l'esforç, tu, Clàudia, que estàs al final de la tesi, que és una cosa que, no sé si vosaltres sabeu una mica, però la tesi és un moment difícil, no? És com deia el Judit, el peatge que s'ha de pagar per arribar a ser un científic, tenir un grup, etc. I és un procés que pot ser molt gaudible i molt excitant, però també és dur, no? Tothom en l'últim any de doctorat, jo ja deia, sort que està ell de primer any amb tota la motivació, perquè si m'escolten a mi potser es pensen que això és un desastre. No és un desastre, però sí que realment, quan veus veient, vosaltres esteu a punt de fer la selectivitat, oi? Llavors sabeu que teniu... Quin any sou vosaltres? Quart d'ESO, no sabeu que ja esteu a batxillerat. Hi ha molts de batxillerat. Bueno, doncs que esteu a batxillerat, sabeu que teniu una data límit, sabeu que està allà. I quan més s'acosta, més preciós és. Vull dir, al final tu vas sabent que aquest dia arribarà i com més preparat estigui el dia que arribi, doncs millor. Doncs la tesi ho escalem una mica més perquè és una tesi estructural, però també és una mica això, sé que tinc un dia límit i he de tenir una cosa ben feta. Llavors, doncs és bo. És durillo al final, però escolta'm. Elles ho han fet, també ho podem fer nosaltres, ¿no? Peor es mejor. Todo el mundo lo dice. Sí, porque en una tesis tú tienes una fecha límite y tienes que terminar y tienes a alguien que te está guiando. Los dos estás libre, o sea, es tu vida y haces lo que quieras. No lo que quieras, pero más o menos búscate la vida. Y es como que ahí los límites se van un poco y... No está claro si será que te la pasa más fácil o más difícil. No, yo creo que... Tú te vas haciendo más duro. En niños pequeños, problemas pequeños, en niños grandes, problemas grandes. Como que más crecemos más. Lo único que uno cambia es la perspectiva de la vida, claro, eso sí. Porque cuando uno está en el colegio, el problema pasa por, no sé, a dónde vamos el viernes y cuando empieza la universidad eso es un insuficiente o una mala nota era un problema y ahora ya el problema como que empieza la vida misma a hacerse el lugar y es lo que... Pero bueno, no todo es malo. ¿No? Yo creo que la vida científica y sobre todo mientras se hace el doctorado también es una vida, por lo menos por lo que mi experiencia y por lo que se vive aquí, ¿no? En el TRD también, es un momento también muy sociable y de conocer a mucha gente, ¿no? Como vosotros, ¿cómo lleváis la compaginación de vida social y doctorado? Bueno, yo lo primero hay que tener en cuenta que
como decía ella, yo estoy en la fase del doctorado en la que todo es maravilloso. En la fase de enamoramiento. Acabo de empezar, mi proyecto me encanta, las cosas me salen bien, estoy conociendo mucha gente, pero sí, está claro que una de las cosas importantes que hay que tener en cuenta a la hora de ser científico es que nadie espera que hagas tus experimentos, es decir, tus horarios los llevas tú y tú decides las cantidades de trabajo que pones. Bueno, eso también depende un poco de cómo sea tu supervisor, pero en general tienes tú tus límites de hasta dónde llegas y hasta dónde no. Lo cual es bueno y malo a la vez, porque es malo porque siempre te estás preguntando, ¿es esto suficiente? ¿Debería estar haciendo un poco más? Pero también es bueno porque tú dices, bueno, hasta aquí, ya he trabajado, hay que ser consciente de que necesitas tus tiempos de descanso y de disfrutar para poder rendir luego en el trabajo. Y bueno, y aquí yo estando 5 meses en el PRD estoy súper contento porque hay súper buen ambiente, tenemos hasta una liga de vóley que jugamos en la playa, o sea que, y siempre hay gente, y si hay buen ambiente en el laboratorio, siempre hay gente con la que luego te vas a tomar algo o sales a cenar, o sea que la vida social existe y hay que hacer... I té bé existir. No, jo estic molt d'acord, A més, crec que d'alguna forma fer el doctorat t'allarga la joventut, no sé com dir-ho, és a dir, és un ambient que no és universitari, però és similar a un ambient universitari, no sé com dir-ho, d'alguna forma no... Jo tinc molts companys que han anat a treballar a la indústria farmacèutica o han anat directament a treballar en empreses multinacionals i que d'alguna forma el dia que comencen a treballar ja es fan grans. És com, pam, ja pensen en comprar una casa, tindré fills, no sé, tot un canvi molt, com d'un dia per l'altre. I tot doctorat, tu estàs en aquestes edats també, però d'alguna altra forma penses, no, jo vull aprendre més, vull conèixer, vull viatjar. De fet, t'obre moltes portes de viatjar, perquè tens un munt de contactes amb gent d'altres països i d'alguna forma et mantens molt, molt actiu, com una versió millor de l'època universitària, perquè tens independència econòmica que t'ajuda i, no sé, en aquest sentit. I alhora és el que deia ell, aquí hi ha molt ambient, la gent som joves, no sé, em considero jove encara, tots ho som jo també. Sí, però vull dir que hi ha un ambient molt bonic i no sé, està De fet, la Clàudia ja ha estat en aquest escenari abans, però no parlant, no? Què has fet en aquest escenari? És que aquí, a més a més, com ell deia que hi ha lliga de vòlei, també tenim orquestra. Llavors som uns quants, perquè sembla ser que aquí hi ha molts científics que també toquen instruments, jo toco el violoncel, i hi ha molts altres que toquen violí, trombó, saxo, clarinet, flauta, hi ha de tot. Llavors, aquí ens trobem un dia a la setmana, 1 hora i mitja, i assagem, aquí. Llavors, doncs mira, també està bé continuar coses que jo vaig estudiar al conservatori de violoncel fins als 18 anys, i és una part de mi que no volia abandonar, i això, doncs mira, fer aquí m'ha obert l'oportunitat de conèixer gent que també són músics. Has parlat també ara de conèixer gent de tot arreu del món i de viatjar. L'anglès, perquè això és una cosa que és important, no? La ciència és internacional i l'idioma oficial de la ciència és l'anglès, no? Aleshores, aquí, en els laboratoris, en els vostres laboratoris, se habla inglés, se habla catalán, castellano. O sigui, a nivell d'anglès jo no sé si ha de ser de 7, de 5 o de 9, però hi ha de ser, ¿no? Pues tú, por ejemplo, tu laboratorio es internacional. Claro, yo trabajo en un instituto internacional, el ENDEL es el European Molecular Biology Laboratory, y ahí pues obviamente se habla inglés. Y esto pues ya lo siento, pero estas son las noticias, o sea, no hay más vuelta porque, bueno, en la ciencia todos los artículos están en inglés, nadie os va a traducir los artículos a catalán o a español, y luego la gente con la que vas a colaborar trabaja en inglés. Pero vamos, que yo creo que es algo a lo que todo el mundo se acaba adaptando más tarde o más pronto, es simplemente un medio a través del cual te comunicas. Y es una forma que te abre muchas puertas de hablar con muchísimos más científicos y poder ir a conferencias y que todo el mundo se entienda. Sí, y que no es de vergüenza el acento, eso es algo muy importante. Aquí hay gente de todo el mundo, cada uno viene con su acento de casa y no pasa absolutamente nada. Sí, eso es algo que se aprende en ciencia muy rápido, que yo me acuerdo cuando estaba en el colegio que me daba bastante vergüenza el acento de español que tenía al hablar inglés. En la comunidad científica, al ser
todo el mundo habla inglés y un muy pequeño porcentaje es originalmente inglés o su idioma es el inglés. Entonces todo el mundo tiene acento, todo el mundo comete errores. Esto pasa siempre. Entonces enseguida todo el mundo se acostumbra y a nadie le da vergüenza ya tener un acento o cometer un error terrible en inglés mientras te entiendas y te puedas comunicar. Per la por a parlar en anglès, a la que va al primer congrés internacional i se n'adona que la gent parla com tu i l'important és que ens entenguem. I després també la ciència et dona molt l'oportunitat de poder anar a fer rotacions a fora, també, de poder fer estades, i això està molt bé. Nosaltres personalment, jo amb tota la família marxem ara el 12 d'agost un any a Estats Units. I la ciència és una de les carreres científiques o no científiques que et permeten poder fer aquestes coses. Hi ha països que estan molt preparats per tenir rotacions periòdiques mensuals de famílies senceres, per exemple nosaltres. Y tú, Guillermo, también estuviste un año en París. ¿Cómo fue la experiencia esa de extranjero? Bueno, pues yo ya cuando estaba acabando la carrera tenía claro que quería probar a salir a hacer un máster fuera, porque todo el mundo dice que te abre muchas puertas, también por esto, porque así acabas de espabilar un poco con el inglés si lo tenías un poco rezagado. Y la primera impresión que tuve, aunque ya lo debía de haber tenido claro, pero es lo primero que me impactó, es irte a hacer el máster fuera no es lo mismo que irte de Erasmus. Resulta que tuve que trabajar y bastante, pero para mí fue una experiencia muy positiva porque durante el máster fuera conocí otros laboratorios, conocí mucha gente que estaba trabajando en el mismo campo que a mí me interesaba. Esto es otro punto, que este máster era muy específico y solo se hacían entonces, ahora hay alguno más, pero solo se hacían 2 o 3 másteres de biología sintética en Europa. Y conocer a gente que está trabajando en el campo y sobre todo ver otros laboratorios y entender que hay otras maneras de organizarse, de hacer ciencia, y en ese aspecto aprendes y creces muchísimo. Y luego yo creo que es algo que se valora mucho en ciencia internacionalmente luego a la hora de conseguir un trabajo, ya no el tener un máster fuera, sino el que vean que has sido capaz de moverte a donde has querido trabajar y que tienes interés por ver cosas nuevas. Totalmente de acuerdo. Tú, Estefanía, también has mencionado antes, bueno, obviamente has trabajado en Argentina y también aquí, además has trabajado en la industria, ¿no? En el ámbito privado también, en la academia. ¿Cómo? Sí, lo que pasa es que cuando yo terminé la facultad quería trabajar porque necesitaba independencia económica. Para mí eso es algo importante que hay que decir, que también la ciencia, para mí el aspecto positivo es que uno encuentra gente alrededor en general muy apasionada por lo que hace, porque en general no es de las carreras que mejor se pagan. O sea, nuestra formación tal vez hoy en una industria se paga muchísimo más de lo que pagan mi salario actual. Bueno, en mi país prácticamente es imposible vivir de la ciencia, pero entonces uno se encuentra con ese compromiso de decir, bueno, yo tengo una capacidad de hacer, me pagarían el doble o el triple en una empresa y sin embargo me quedo en la academia. Entonces, ¿por qué te quedas en la academia? O sea, al final te das cuenta que el dinero no es todo y uno se encuentra con, en general, a mí mi experiencia de industria y de academia es que la gente es más apasionada, es menos mediocre, no sé cómo explicarlo. En general, claro, estamos tan mal remunerados que por algo nos tenemos que quedar, y es porque nos apasiona realmente lo que hacemos y trabajamos más horas de las que nos pagan, los fines de semana, viajamos mucho a congresos que también tienes que estar fuera de tu casa los fines de semana, o sea, una semana, no sé, hay muchas cosas que no se pagan en dinero, pero sin embargo uno después recompensa por otro lado. Entonces para mí la industria es diferente. A mí me gustó también, es mucho más expeditiva, es organizada, las preguntas se terminan rápido, no se divaga, o sea, hay una cosa que se dice, resolver esto en una semana, y se resuelve en una semana. Nosotros tenemos que resolver experimentos y capaz que estamos 3 meses dándole vuelta, y por qué esto, y por qué lo otro, y por qué el parámetro, Entonces esa cosa se pierde, o sea, uno tiene que resolver cosas rápidas, hay un factor que es el dinero que te manda, o sea, no puedo pasarme 3 meses esperando una respuesta porque no hay tiempo, porque tenés que resolver 5 problemas más. Pero bueno, es verdad que el ambiente académico en eso, en esa libertad que tenemos, se promueve mucho más la creatividad, se promueve mucho esto de encontrar respuestas a cosas que uno no se las esperaba preguntar, esta cosa de lo inesperado. Entonces, bueno, tiene cosas positivas y también tiene cosas negativas. Y la inestabilidad, o sea, esto de viajar, por ejemplo, en mi caso, viajar, me mudé de Argentina hacia aquí, probablemente después me quede hacer otra estadía si quiero volver al país.
Es una inestabilidad que tiene sus cosas buenas porque uno se relaciona, o sea, se tiene que enfrentar o abrir sí o sí a conocer cosas nuevas, gente nueva, laboratorio nuevo, pero también tiene esa sensación de inestabilidad que hasta alrededor de los 40 años uno no logra estabilizarse en un puesto fijo, que también no es fácil y no es para todas las personas, y uno si está acompañado con hijos es complicado, o sea, tiene lo bueno y también tiene lo malo, no es que es todo divino de viajar todo el tiempo, o sea, hay cosas que uno tiene la personalidad para hacerlo, si no... Yo creo que es muy bueno cuando estás en el doctorado o primer postdoc, pero llega un momento que dices, ahora me gustaría establecerme, yo qué sé, en Barcelona o en París o en Londres, pero no pensar que tienes un contrato de 2 años y a lo mejor después. Es que nosotros no tenemos ese largo plazo, sino yo tuve la suerte de tener un contrato aquí casi de 5 años, que es casi imposible. En general la gente tiene contratos de postdoc de 2 años, igual. Esto, Judit, tu que ja tens família, no? Com comentaves, com es gestiona això? Bueno, jo penso que en el meu cas és una miqueta diferent el que puguin explicar ells perquè partim que jo soc metge. Llavors, molta part del meu contracte és un contracte assistencial i en aquest sentit tenim més estabilitat que no pas un científic que la seva carrera i el seu sou al final del mes ve només exclusivament de la ciència. A part d'això, evidentment, els sacrificis sí que hi són. Jo tinc 2 nens, la meva filla gran la vaig tenir que jo era resident de primer any, és a dir, que estava fent ja l'especialitat de medicina intensiva a Tarragona, ja havia fet la tesi, i en aquell moment vivíem aquí i jo anava i tornava de Tarragona tots els dies, i això és el que vaig fer durant 5 anys. Llavors, una miqueta, linkant el que explicava la Clàudia, jo vaig allargar aquesta joventut perquè vaig fer tota l'època de tesi amb tots els companys que es fa aquest nucli, però la residència no deixa de ser paral·lel a això, però en els metges, no? És un període que estem 5 anys formant, etc. Llavors jo aquesta residència és la que vaig viure doncs, amb la meva filla gran que la vaig tenir d'R1 i el meu fill petit que el vaig tenir d'R4. A mi se'm va sumar aquest tema dels desplaçaments de Barcelona a Tarragona. Evidentment que a més quan t'estàs formant has de fer moltes guàrdies, les guàrdies són dures, són de 24 hores, moltes vegades t'has de quedar encara treballant unes hores després de sortir de guàrdia, arribes a casa com arribes, tens els nens petits, però això ho vas trempallant. En el meu cas, això tenia una data límit perquè la residència eren 5 anys i després la idea ja era que ens poguéssim reubicar tots més a la vora i va ser una miqueta aquesta aposta de futur, no? Valia la pena doncs, fer aquest nucli familiar durant la residència perquè sí que teníem aquesta estabilitat que tens els 5 anys de formació amb uns contractes estables per després poder fer doncs, tot això, no? Poder-nos dedicar als dos, en aquest cas el meu home també és neumòleg, que també fa ciència, poder-nos establir, fer els grups de recerca convenients el que fos, per després poder marxar fora, que també era un objectiu que teníem ja des de feia temps. No és fàcil, però com qualsevol dona que té que treballar i treballar en jornades llargues i caminets, però quan l'objectiu hi és, la motivació hi és i sempre hi ha alguna cosa més enllà, doncs... Qualsevol dona i qualsevol home, que tingui fills també, perquè les dones també us heu d'implicar en la vida familiar. Molt bé, teniu alguna pregunta? Per no estar parlant així només nosaltres. No? Si no, nosaltres seguim, Com és el dia a dia del científic? Com de llarg, no? Parlàveu de la flexibilitat que teniu, de que te organizas tu dia, ¿no? Decides, ¿tú te organizas tu día y vienes de 10 a 1 o vienes de 8 a 8? Bueno, sí, esa es la gracia, que depende completamente de ti. Pues en los laboratorios es muy habitual ver que cada uno llega a la hora que quiere y se va a la hora que va. También es verdad que habitualmente al final eso implica que las horas de trabajo son más de las que nos gustaría. Pero, no sé, por ejemplo, un ejemplo, yo el miércoles, que era el día del trabajo, tuve que venir porque si no se me morían las células. A mí no me obligaba a nadie, pero tenía que cambiarle el medio a las células. Y como tuve que venir 2 horas, ayer decidí venir 2 horas más tarde, porque ya había trabajado el miércoles esas 2 horas y porque también tenía menos cantidad de experimentos. Y dije, pues si voy a estar muerto de sueño porque he tenido que trabajar un poco el miércoles y tal, me renta más descansar un poco más y ir después. Y luego en cuanto a cómo es el día a día, pues a mí es de lo que más me gusta de ser científico en realidad, que el día a día sea diferente cada vez. Que llegas y dices, hoy qué experimento toca, tienes que pensar cómo lo diseñas o qué resultados te toca ver. Hay días que solo te toca analizar resultados, hay días que te toca simplemente estar leyendo artículos para ver si encuentras por qué esto no te sale. Todos los días son diferentes, hay unos que te toca hacer cosas que te apetecen más, otros menos, pero está claro que
no te aburres porque siempre tienes variabilidad en ese sentido. Estic totalment d'acord. És que és bàsicament això, és... Cada dia arribes i... Doncs sí, jo ara que estic més cap al final, doncs cada dia és una mica més igual perquè o s'ha d'escriure o s'ha de fer acabar anàlisis perquè ja he fet abans o s'han de repetir coses, sí, això també, repetir coses. Bueno, jo tinc una amiga al laboratori que diu si una cosa no l'has fet 5 vegades, potser no l'has fet bé. Volem dir que tu li has de donar moltes voltes a les coses. És a dir, un cop fas una vegada, potser no ho has fet malament, saps què vull dir? Vull dir que les coses aquí s'han de fer replicats, s'han de repetir les coses, si no, no pots estar mai segur que el que estàs fent està ben fet. Llavors, realment sí que també hi ha novetat, també hi ha repetició. Vull dir, és la gràcia, jo crec, és que sempre és un dia nou, és diferent, i al principi potser sí que fas jornades més, bueno, tinc un contracte de 8 hores, doncs jo vinc 8 hores, no? El que tu pensaries que qualsevol empresa fa. Tu entres a les 8, surts a l'hora que sigui, vale, o entres a les 9 i surts a l'hora. Ara, com ho dèiem, no? A la que s'acosta la selectivitat has d'estudiar més, doncs a la que s'acosta al final de la tesi has de treballar més. I realment sí que hi ha jornades de dir, home, doncs he planificat uns experiments, ostres, és dissabte demà, i els vaig començar i no els he acabat, doncs si és dissabte, doncs s'ha de venir a treballar i vens perquè ho has de fer i perquè tu sents que ho has de fer també, és a dir, no hi ha aquesta responsabilitat pròpia d'un mateix, és a dir, si no ho he de fer perquè sé que és per mi, és perquè em sortirà millor si ho faig així, doncs vinc i no fa res. Ara, quan portes potser 4 mesos venint els dissabtes, potser penses, potser m'hauria d'organitzar una mica millor, llavors ja t'organitzes una mica més bé per no haver de venir els dissabtes, perquè també és això que dèiem, la vida social i la vida familiar i tot és molt important, i si la deixes de banda, mesos després et retorna les consecuencias. A mí siempre que me preguntan cómo es el día mío, yo soy, como les dije, soy argentina, así que mi día siempre comienza con el mate, yo tomo mucho mate, así que ahora estoy un poco ansiosa porque no he podido. No, pero llego al laboratorio, preparo mi mate y siempre tengo el ordenador prendido, mi vida es organizar datos, así que estoy todas las horas de mi día adelante del ordenador y eso que... La flexibilidad, esa que hablábamos, es súper valorable, pero al final eso, la flexibilidad hace que uno trabaje más. O sea, no porque no tengamos límites que uno trabaja menos, al contrario. Y una cosa que a mí me pasa, comparado a lo que es de la industria, es que en general uno se va al laboratorio, pero la cabeza sigue pensando en el problema que tuvo en el día y lo acompaña por el resto del día donde vaya. O sea, yo también juego mucho al vóley. Y a veces el vóley es una manera de decir, bueno, a ver, el problema que no salía lo terminamos resolviendo en otro lado porque como que uno queda muy comprometido con el problema. Es algo que tiene que encontrar una respuesta y da vueltas y da vueltas y da vueltas y hasta tal vez, nada, hace otra cosa, va a un bar y se le ocurre una solución, entonces viene al día siguiente a un jurado para probar. Entonces queda como que estás comprometido todo en eso, es una entrega muy diferente a la que hace una persona que a lo mejor trabaja de 8 a 5, marca y se va y no sé, se terminó su día a las 5 y hicieron otra cosa. Nosotros como que quedamos siempre, al menos a mí, siempre me quedan en el problema. El fin de semana y vas a un museo y te encuentras, esto lo puedo poner y no sé qué, siempre estás rotando alrededor de eso. Pero bueno, para eso necesitas mucha pasión de lo que uno hace. Si no te gusta mucho lo que haces, no te va a pasar. Te va a pasar siempre cuando uno hace algo que te gusta mucho. Sea ciencia o lo que sea, un deporte o música, son cosas que necesitan mucha pasión en eso, si no, no te pasa. Tu, Judit, tens un horari, el teu dia a dia... Doncs està una miqueta basculant entre l'hospital i aquí, afortunadament estem en una institució on tenim tot molt a la vora, llavors jo començo el meu dia visitant els meus pacients a la unitat de cures intensives, passo visita, comentem amb els especialistes que tinguem que comentar i fem el nostre passe amb tot el servei i de cara al migdia o així, quan jo ja està encarrilat, en principi hi ha els companys que es quedaran durant tota la guàrdia i és quan em puc venir cap aquí. I així com mesos endarrere, que encara estan construint el laboratori, doncs sí que em tocava posar-me a fer l'experimentació, els experiments, els animals, tot el que és fer pollata i fer els experiments, doncs ara potser em puc dedicar més a coordinar. Som més persones, som més gent que estan allà i que poden estar en el laboratori tot el temps i jo ja m'encarrego més d'analitzar els resultats, de coordinar la previsió de cara a les setmanes següents en quant a beques, finançament que s'ha de demanar, etc. Però sí que volia remarcar també que tota aquesta flexibilitat, que és molt bonica també quan estàs treballant fent tota la part experimental,
no treu que potser som dels col·lectius que treballem amb més rigor, no? Vull dir que tota aquesta flexibilitat que tenim per organitzar-nos, per fer, per desfer, ens dona a la vegada també que tots treballem amb una mesura molt definit, molt concret i amb molt de rigor. I després comparteixo totalment això que diu l'Estefania, no? Vull dir que allà on estiguem anem donant voltes a lo nostre i anem traient, anem pescant idees de tot arreu, però és un dia a dia molt dinàmic. Molt dinàmic. Molt bé. Ja quasi ens queden només 5 minutets i volia aprofitar que avui anem tots de lila i tenim aquí 3 dones per parlar una mica del tema dona i ciència, sobretot que vosaltres dues heu fet informàtica, que potser és un camp que normalment és més... la gent pensa més en homes, quan pensa en ordinadors. Com està això? Està canviant ja la cosa o...? Jo diria que sí, és a dir, vull ser optimista en aquest sentit. No és que no. Jo vull ser optimista i m'agradaria que aquí, si hi ha alguna dona, noia, és igual, que vulgueu dir-li, que tingui ganes de fer ciència, que no pensi que no és per ella. Jo crec que això és el més important, perquè necessitem més dones a la ciència, perquè ara hi ha moltes que estan fent el doctorat, però quan anem a camps més alts, les dones fan així i els homes fan així. O sigui, encara estem en un moment on molts homes són els jefes, diguem-ho així, els jefes continuen sent homes. I les treballadores, doncs ara estem ja cada cop som més dones. Llavors, necessitem que el jovent, que vosaltres entreu, i no sé, jo crec que sí. Que entreu amb ganes. Amb ganes, de que no penseu que teniu el sostre de vidre, que sempre et parla de que no el teniu, que potser si us el trobareu un dia heu de perseverar, perquè jo crec que jo és el que vull fer jo com a dona. És a dir, no vull que perquè tot el que diu el sistema és que no, que arriba un moment que vols tenir fills i que vols deixar tot perquè sembla ser que les dones van deixar tot primer que abans que els homes, que això no... Que penseu com jo, que encara que hi sigui, que ignorem, que nosaltres hem de ser més fortes. Aquí tenim un exemple, no?, de la gent que ha demostrat que es pot fer. Sí, mira, ella està aquí com a prova de que es pot fer. Que potser això és difícil, i jo crec que això també s'ha de tenir en compte, que ho tindrem més difícil com a dones, que ho hem de treballar més, i que encara que sembli que... Ostres, que potser soc menys vàlida perquè no hi he arribat, també has de pensar que has començat 3 passos més enrere. Llavors jo crec que això és una que, com a dones, si som conscients que tenim un desavantatge, també podem jugar al nostre favor. Jo crec que això és molt important. Estefanía. Sí, no, las cosas están cambiando. Para mí sí que ser mujer no te define, o sea, que siendo mujer no haya carreras que uno no pueda estudiar, y yo sí estudié biología, bioinformática, ahora me dedico a la bioinformática, que siempre la informática estuvo más copado por hombres, pero no soy tan optimista. Creo que nosotros acá hoy somos más 4 mujeres, pero sin embargo quiero ver en 10 años de nosotros quién va a ser jefe de grupo o que tenga posiciones de poder. Yo creo que sí, que las posiciones de, o sea, las mujeres somos mayoría en los estratos más bajos, estudiando por doctorado, pero en los puestos de dirección, hoy mismo nuestros institutos son, la mayoría de los líderes de grupos son hombres. Para las mujeres es muy difícil ser líder de grupo, entiendo, o sea, que Judith ha podido, pero es muy complicado. Yo creo que las cosas todavía no están dadas para que a la mujer le sea lo mismo. O sea, no tiene que ser más difícil, tiene que ser igual de difícil. Debería ser igual de difícil. Entonces, para mí, para terminar esto, que yo no soy tan feminista, una de las cosas que a la vida de la mujer, una investigadora dijo es: se va a dar la igualdad cuando realmente las mujeres tontas lleguen a puestos de poder. O sea, porque las mujeres capaces, determinadas, apasionadas, sí van a llegar. Pero el problema es que, ¿qué pasa con la cantidad de hombres que no son así, que no son más ineptos? O sea, cuando las mujeres ineptas o más también estén en puestos de poder, ahí va a estar la igualdad de género. Nosotros la idea sería que ningún inepto estuviera... Ningún inepto, pero ya que hay hombres ineptos en puestos de poder... Ese es el punto. Algú vol ser científic o científica? Us convidem a intentar-ho i a estar d'aquí uns anys, no? Sobretot jo crec que els missatges clars, diguéssim, són que ara que heu de decidir què és el que heu d'estudiar, primer, ara que heu de decidir què és el que heu d'estudiar, que estudieu el que realment us agradi i us apassioni, que no és definitori de què fareu en la vida, no? Si
pots començar fent ciències polítiques i acabar fent biologia, o pots començar fent biologia. Jo vaig fer biologia, vaig fer un doctorat a Cambridge, he treballat d'editora científica i ara estic treballant de periodista, de comunicació. O sigui que els dos camins, no? Pots començar per aquí i acabar allà, o començar per aquí i acabar allà. I no ha sigut una pèrdua de temps tampoc fer el doctorat, ha sigut una experiència molt positiva, on he après molt i que després m'ha obert moltes portes també. O sigui que tot és possible, tot està per fer i bueno, doncs endavant, sort i ànims. I moltes gràcies.